Soc Maria Lanau, soc de Tortosa i soc artesana joiera i gravadora. Vaig començar a descobrir el món de la joieria als 21-22 anys, ara en tinc 39, ja porto uns quants anys aprenent, i vaig començar estudiant a l'Escola de Tarragona i posteriorment me vaig acabar formant a l'Escola del Col·legi de Joiers de Catalunya. Des de fa un parell d'anys estic també donant classes de gravat i em dedico a anar fent peces per encàrrec, vaig anar a alguna fira, venc també a través de les xarxes socials. En quant a la joieria, tinc una vessant que m'agrada fer les joies que a mi m'agraden i llavors la meva font d'inspiració de moment sempre és una mica la natura. Les meves peces són, sobretot treballo en plata i treballo en or quan m'ho demanen, treballo per encàrrec en or. Les peces que faig sempre són basant-se una mica en la natura, m'agrada molt la simplicitat però també el detall i la perfecció, sempre vaig en busca de l'equilibri i són peces sempre molt senzilles però molt carregades de detall, no? Llavors també treballo per encàrrec, per tant puc fer el que el client vulgui, no? També, en principi no hi ha límit creatiu. En quant al gravat, gravo per a joieries i llavors te demanen les coses més específicament, no? Em manejo entre Tortosa i Barcelona. Clar, les classes de formació són aquí a la capital, però estic entre l'Ebre i el Llobregat.